En aquest capítol veurem què són les ecoetiquetes, quins tipus n'hi ha i què ens indica cada una d'elles. El respecte pel medi ambient s'ha convertit en un argument de venda tan vàlid com puguin ser la durabilitat, el disseny o inclús el preu. Cada dia són més els consumidors que prioritzen els productes respectuosos amb el medi ambient en la seva cistella de la compra. I és per això que els fabricants mostren clarament si els seus productes tenen alguna virtut ambiental. Aquesta informació pot ser un petit logotip, una frase o tot un document justificatiu de l'impacte ambiental del producte. En el sector de la construcció, l'elecció de productes té un impacte ambiental molt rellevant. I, clar, a mi em sembla imprescindible tenir la capacitat de poder navegar una mica còmodament per aquest mar d'informació ambiental que ens trobem avui en dia. Ja no és només per un tema de voler construir millor, que ja està molt bé, sinó també perquè hi ha legislació existent que ens exigeix tenir aquest coneixement. El cas més clar és el decret d'ecoeficiència. Aquest decret, que és d'aplicació a l'àmbit de Catalunya, diu a l'article 6.2 que, com a mínim, al construir un edifici hauríem d'utilitzar una família de productes que tingui o distintiu de garantia de qualitat ambiental, o ecolabel, o AENOR Medi Ambiente, o qualsevol altra ecoetiqueta que sigui de tipus 1 o 3. Segons l'Organització Internacional de Normalització ISO, hi ha tres tipus d'etiquetes: tipus 1, 2 i 3. Les tipus 1 distingeixen aquells productes que tenen un millor comportament ambiental en relació amb la mitjana del mercat. Són atorgades per un organisme oficial que dicta una sèrie de criteris. Si l'empresa els compleix, se li atorga la ecoetiqueta. Les tipus 2 són autodeclaracions que fa el fabricant on explica alguna propietat del producte que el distingeix a nivell ambiental, com per exemple que estigui fet de material reciclat o que es consumeixi poca energia per fabricar-lo. No hi ha una verificació per una tercera part, és una declaració que fa el mateix fabricant. En les tipus 3, a diferència de les altres, el fabricant no diu que el seu producte és millor. Senzillament, dona informació objectiva sobre quin és l'impacte ambiental del producte al llarg de tot el seu cicle de vida. En aquest cas, el consumidor ha de comparar la informació per decidir quin producte és millor. Doncs les declaracions ambientals de producte o ecoetiquetes tipus 3 en realitat consisteixen en un resum d'un informe d'anàlisi de cicle de vida del producte. El fabricant pot decidir quin és l'abast d'aquesta anàlisi de cicle de vida i pot declarar informació només fins al que es diu la porta de la fàbrica, o sigui, només sobre el procés productiu, o bé pot incloure altres etapes del cicle de vida, no? Com l'ús o la gestió de residus. Aquest tipus d'ecoetiqueta no estan donant uns criteris de preferència d'aquell producte en relació amb altres del mercat, sinó que només donen informació, que en el cas del sector de la construcció és útil per poder avaluar tot el cicle de vida d'un edifici, o només una part de l'edifici, com pot ser una solució constructiva, no? Es podria ajuntar el que és una declaració ambiental de producte d'un vidre amb una perfileria d'alumini, llavors podríem tenir la declaració ambiental de producte d'una finestra. Això permet que, si tens les declaracions ambientals a diferents productes iguals, de diferents competidors, doncs es pugui comparar el seu impacte ambiental. Això és una de les utilitats de les declaracions ambientals de producte. L'altra gran utilitat és aquesta de poder fer l'anàlisi de cicle de vida de tot un edifici. El compliment de l'article 6.2 del decret d'ecoeficiència es pot aconseguir de moltes maneres, perquè, clar, dintre la definició de família de producte hi poden entrar, per exemple, tots els paviments de l'edifici, però també poden entrar totes les tapes de vàter. I, clar, en el cas de que decidim optar per un bon paviment des del punt de vista ambiental, segurament aconseguiríem una reducció de l'impacte ambiental molt més gran que no pas si triem unes bones tapes de vàter, no? El que passa és que probablement l'administració en aquest cas no buscava tant una reducció específica de l'impacte ambiental de l'edifici, sinó senzillament potenciar el mercat de les ecoetiquetes. En aquell moment les tipus 1
perquè no n'hi havia, no hi havia encara ecoetiquetes tipus 3 en el mercat espanyol, però ara també potencia les ecoetiquetes tipus 3 perquè ja existeixen les d'APSE. Actualment, el Col·legi d'Aparelladors, Arquitectes Tècnics i Enginyers de l'Edificació de Barcelona està liderant, juntament amb el Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya, un projecte sobre ecoetiquetes tipus 3 o declaracions ambientals de producte centrat en el sector de la construcció. A l'apartat d'APSE podeu trobar més informació sobre aquest projecte. I si el que voleu és trobar productes amb ecoetiqueta, la manera més senzilla de fer-ho és consultar la base de dades de productes de l'Agenda de la Construcció Sostenible.